La rebel·lió dels esclaus en la moral comença quan el ressentiment mateix es torna creador i engendra valors. El ressentiment d'aquells éssers a qui estava dada l'autèntica reacció, la de l'acció, i que es revenen triomfalment amb una venjança imaginària, mentre tota moral noble neix d'un triomfant sí, dit a si mateix. La moral dels esclaus diu no, ja per endavant un fora o un altre, o un no jo. Aquest no és el que constitueix la seva acció creadora. Aquesta inversió de la mirada que estableix valors, aquest cal dirigir-se cap a fora en lloc de tornar-se cap a si, forma part precisament del ressentiment. Per sorgir, la moral dels esclaus necessita sempre primer d'un món oposat i extern, necessita, parlant fisiològicament, d'estímuls exteriors per poder actuar en absolut. La seva acció és d'arrel, reacció.